En el que podem fer és una radiografia de quina és la situació a Catalunya d'aquests drets civils i polítics. Aquest és el primer informe, després de 3 mesos de que s'hi treballi, i per això, com deies, estem acompanyats de l'Adam Major, que ens donarà tots els detalls. Però nosaltres, si us sembla, volem començar amb la xifra que ens ha cridat aquesta alarma del moviment ultra, perquè estem parlant de 328 agressions en només 2 anys. Adam, estem parlant pràcticament d'una agressió cada 2 dies, no? En realitat són moltes més. Això és la punta de l'iceberg. Això és el que les dades que podem contrastar, però després anem, per exemple, als ajuntaments i quan ens donen les dades concretes del seu municipi superen per molt la mitjana que ens donaria a partir d'aquestes dades, perquè molta gent no denuncia, no ho fa públic, no ho explica. En realitat és molt més elevat. Sí. Podríem pensar que aquestes xifres, si anem al detall, tenim precisament el grafisme que ens diu repartides aquestes 328 agressions, en què consisteixen, pots pensar, de les que n'hi ha més serien les menys importants. Però ens fixem que diu atacs contra la integritat física. Atenció, 120 agressions en 2 anys. Estem parlant de les més importants, no? Són agressions importants, realment, o...? Són agressions importants perquè totes les agressions contra la integritat física són importants. Sí que és veritat que en la majoria de casos són agressions de violència de molt baixa intensitat, però això ens amoïna igualment, perquè ara són de baixa intensitat, però ningú ens assegura que d'aquí un temps, quan la situació política o la tensió augmenti, aquestes agressions no augmentin d'intensitat i algun dia tinguem una desgràcia. Ahir el Senat va reconèixer Guillem Agulló, assassinat fa 26 anys. Mm. Segurament els que el van acabar matant van començar també amb petites agressions, amb petites amenaces... S'ha detectat un augment de la intensitat d'aquestes agressions? Del nombre, sí. Bé, hi va haver una punta a l'octubre del 2017, octubre-novembre, i després s'ha estabilitzat, però ha anat en augment progressivament. Per això fem aquest crit d'alarma. Ara ens fixarem també, perquè podem segmentar-ho a nivell de províncies, i ens n'adonarem, lògicament, que la capital és la que podríem detectar que n'hi ha més, amb un clar 81%. On van aquesta gent, aquests grups que provoquen aquestes agressions, no? Com es situen? Se situen directament als llocs on poden cridar més l'atenció, per exemple, dels mitjans de comunicació, o com ho fan? Depèn. Hi ha algun tipus d'aquestes agressions que es donen després de manifestacions o a partir de situacions concretes en pobles i ciutats protagonitzades pels mateixos grups del poble o la ciutat. I aquestes ens preocupen. Però es preocupen molt més un altre tipus d'agressions que han anat en augment, que són aquelles que aquests grups, amb una organització paramilitar, es desplacen 100 o 150 quilòmetres, van a pobles de majoria independentista i allà es dediquen a destrossar plaques, escultures, monuments, a prendre estelades, a fer pintades amenaçadores, a treure pancartes que hi hagi en els ajuntaments, per exemple. I això ho fan amb un clar propòsit de crispar, de provocar, d'humiliar. S'han detectat quants grups són? Heu detectat, heu fet un informe, precisament, dels grups que teniu més localitzats. Sí, n'hem detectat una vintena que estiguin identificats, que tinguin fins i tot un logo, més o menys, i un nom. Però després n'hi ha d'altres, de grups més o menys esporàdics, que també actuen en la mateixa direcció. Veiem les tres maneres més evidents de fer d'aquests grups, perquè, com deies, no? Actuen, tots aquests grups, diu, tenen en comú que actuen per l'espanyolisme radical, i a més també comentaves, ara ho veurem de seguida, que s'organitzen, deies, de manera paramilitar i protagonitzen accions intimidatòries i robatoris d'objectes. A què ens referim quan diem de manera paramilitar? Bé, doncs... Hi ha alguna relació amb algun partit polític o està demostrat o teniu alguna...? És a dir, connexions amb partits polítics d'extrema dreta tradicionals, Falanges, Plataformes per Catalunya, grups més específics en neonazis, en tenim perquè sabem que membres d'aquests partits també treballen o també actuen en aquests grups. Més enllà d'això, també hi ha relacions o vincles amb partits de l'espanyolisme més mainstream, però aquests sí que és veritat que són més puntuals i són més tàcites que explícites, diguem. Sobretot també voleu fer una crida a convidar la gent que denunciï, no? Perquè sembla que no tothom s'atreveix o la gent li treu importància. És important, realment. Mireu, aquí hi ha un sector polític i uns mitjans de comunicació que intenten explicar un relat en què hi ha un problema de convivència. Mm-hmm. Llavors, les actuacions d'aquests grups el que farien és corroborar aquest pretès relat del problema de convivència. Nosaltres pensem que aquest és un relat equivocat, és un relat fals, i que en realitat el que hi ha aquí és un problema d'uns grups d'ultradreta, que són, evidentment, numèricament molt minoritaris, però molt actius i molt perillosos, que estan intentant crear aquest problema de convivència. Per tant, si callem, acabem donant la raó
aquells que diuen que hi pot haver un problema de convivència. En canvi, si aixequem la veu, si denunciem, si expliquem que no és un problema de convivència, que la gent, amb els nostres veïns i veïnes, companys de treball, companys d'escola, no tenim cap problema, amb qui tenim problemes, amb qui ve a casa nostra, ens amenaça, ens roba l'estelada o el que sigui, i ens agredeix, amb aquests tenim problema. Per tant, l'important és identificar-los, dir clarament que són ultradreta i exigir també que es prenguin mesures, clar. Doncs ja per acabar, si us sembla, nosaltres fem les conclusions del que seria aquest estudi, aquest primer informe en el que treballa l'oficina. Diu, es detecta un retrocés en l'exercici de la llibertat d'expressió, la llei Mordassa, diu, constitueix una amenaça injustificada del dret a la protesta i un augment important de les actuacions violentes de l'ultradreta i també augmenta la persecució judicial contra la dissidència política. Elena, així doncs, aquesta és la radiografia de Catalunya pel que fa a aquesta alerta ultra que us comentàvem. Molt interessant. No sé si algú de la taula volia afegir alguna cosa més, algun comentari en relació de del que ens estaven explicant, perquè ens està demanant pas la Montse Loren des del centre mateix de Barcelona. Ara s'ha desplaçat de la Rambla Catalunya ja fins al carrer Calàbria, sí, perquè que... allà... Jo sí que volia fer el sí, comentari. Sí, tu sí volies. Perdona, Montse, no, un moment. Jo volia fer un comentari. Primer s'ha de condemnar totes les agressions que es produeixin de caràcter polític, per suposat, i sense embuts. El que parla que això és una part de la, és una part de la fotografia del que està passant a Catalunya. És a dir, a mi això de que digui agressions ultradreta dels 320 que hem vist, i per tant condemna absoluta, perquè després el que diré algú pot malinterpretar, però home, condemna absoluta a totes les agressions que es puguin produir de caràcter polític. I a mi m'agradaria veure tota la fotografia, perquè per mi, per exemple, és una agressió que l'Ajuntament del meu municipi tregui la bandera espanyola. Per mi és una agressió. És una agressió perquè primer van contra la legalitat i després van contra la pluralitat. O que s'ocupin partits polítics, com ha ocupat, per exemple, les joventuts de la CUP. O que s'ataquin, per exemple, com a Crònica Global, que es va atacar una seu d'un mitjà de comunicació. És a dir, jo vull veure tota la fotografia sobre si ha hagut un augment de violència política a Catalunya, sobretot per valorar tot, perquè si no, al final, el que fem és una part de la fotografia amb una intencionalitat molt, molt directa. Deixa'm preguntar-li al senyor Major, que encara és amb nosaltres, si heu fet un observatori, també heu fet una anàlisi d'actes violents en altres sectors, per exemple. Evidentment, l'Oficina de Drets Civils i Polítics està oberta a les denúncies i a les queixes de tothom, de tots els ciutadans de Catalunya, pensin el que pensin i que considerin que se'ls ha vulnerat els seus drets civils i polítics. Però amb les dades que tenim a la mà, el que és evident és que si hi ha uns grups que actuen explícitament per coartar la llibertat d'expressió dels altres i la llibertat ideològica dels altres, per humiliar, per agredir, per espantar, aquests grups són d'ultradreta espanyolista. I les dades són claríssimes. Vaja, com a mínim les que tenim nosaltres. Si algú altre té dades que contradiguin les nostres conclusions, la rebrem amb molt de gust, per descomptat.